de Terrassa patrocina els actes tradicionals i de cultura popular. Molt bona tarda de nou, us saludem des del Raval de Montserrat. Ara mateix acaba de fer entrada el drac de Terrassa, justament del Raval de Montserrat. Tothom ha fet pas, ha fet passadís perquè entrés el drac amb aquesta ballaruca que ningú diria que baixa directament de Sant Llorenç. Acompanyat, doncs, el drac de Terrassa, evidentment, del drac petit, amb aquesta dansa del drac anunciant aquest inici de festa major, ovació, gran ovació de la gent que està plegada aquí al Raval de Montserrat. L'enigma, l'incògnita de saber qui serà el capgròs 2013 es desvetllarà en breu, però abans escoltarem el pregó, en aquest cas aquest any, enguany, càrrec de Marta Guaix, una de les voluntàries de Creu Roja, que són els protagonistes de llegir aquest any el pregó. A més, després també tindrem la música dels ministerials de Raval, amenitzant, doncs, els diferents grups de cultura popular que, doncs, ens oferiran els seus balls tradicionals aquí al Raval de Montserrat. Tot això estarà ben amenitzat i ben aplaudit per tota la gent que estarà plegada aquí al Raval de Montserrat. Com podeu veure, és molt gran l'ambient que hi ha ara mateix aquí al Raval. De moment el temps aguanta, us he de dir, us he de desvetllar que fa res que hi ha quatre gotes insignificants però que s'han tirat enrere envers, doncs, que hi ha encès el ciri i el ciri ha de fer el seu efecte. Per tant, ara mateix s'està fent un encerclat aquí mateix davant al vell mig del Raval de Montserrat, just davant de l'Ajuntament de Terrassa, on en aquesta balconada ja podem veure totes les autoritats, evidentment al capdavant l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, que aquest any ha volgut ser protagonista també a l'hora de portar, doncs, el drac una mica. Ell ens ha comentat que l'ha portat una estona durant aquesta baixada. Us avançarem els candidats d'aquest any, candidats, doncs, que opten a ser capgròs. Jo des d'aquí, des de la meva visió, he anat veient, doncs, alguns dels candidats que estaven plegats aquí. Doncs ja nerviosos, ansiosos per saber a l'hora de destapar, la guapa en aquest cas serà la protagonista de destapar qui serà el capgròs, doncs per veure qui serà, doncs si serà o no serà, doncs ell l'escollit. Us comentem, mira, hi ha la Margarida Boada, una puntal de Terrassa per la independència, en el reconeixement als seus esforços i pedagogia que fa aquesta entitat per explicar la viabilitat d'una Catalunya independent. També hi tenim el Jaume Cabré, escriptor, majúscules, on les seves paraules queden impreses en les veus de Pamano i Jo Confesso. Són uns referents literaris. Ernest Castanyer, actor aficionat dels Amics de les Arts. Pedro García Aguado, televisiu i waterpolista olímpic. Sarai Gascón, nedadora, medallista paralímpica, millor esportista de Terrassa d'aquest any. Carme Gràcia, mestressa del Rex, que a més estan de celebració. El Grisha, que va arribar a Terrassa formant part d'un circ i es va quedar gràcies a una lesió. I Carles Massó, director de la Coral Gospel Tons i Sons, que per cert avui oferiran un concert a la plaça Nova. Cesc Morera, realitzador d'aquesta casa, Canal Terrassa Vallès, i gran apassionat al cinema. Miquel Nieto, gran amant dels castells, cap de colla dels castellers de Terrassa, i continua sent una de les ànimes puntals, una vaca sagrada, com aquell qui diu. La Pilar Puigmartí, gerent del Gremi d'Hostaleria de Terrassa, el gran motor del gremi, una treballadora incansable. I Carles Tejedor, xef de Via Veneto de Barcelona, un autèntic terrassenc, mestre i gran amic de Ferran Adrià. Aquest any, per això, són 12 els candidats i no 13 com altres anys anteriors, donat a que el Casinet de l'Espardenya, que és qui organitza aquest certamen, ha decidit no presentar cap candidat a l'escarni públic degut a les retallades. Dansa del drac. Molt bé, aquest drac. Està en plena forma aquest drac de Terrassa. No ha parat de ballar.
i insisteixo, després d'aquesta gran baixada des de Sant Llorenç, la veritat és que té molt mèrit per tota aquesta gent del Drac de Terrassa que ho fa possible. Ara, com us deia, sentirem i escoltarem el pregó a càrrec de Marta Guaix, una de les voluntàries de Creu Roja, i a més podrà arribar a tothom gràcies a l'Anna Martínez, que interpretarà doncs les paraules de la pregonera que escoltarem ara tot seguit amb el llenguatge dels signes. Bona tarda a tothom. Senyor alcalde, senyor regidor, senyor autoritat, terrassens i terrassenca, sóc la Marta. Avui, aquí, en aquest regidor, ens presentaran a tota la Universitat de la Creu Roja. Som unes 600 persones que en un moment donat vam decidir compartir el nostre temps per una millora de la vida d'altres que no coneixia. I fem a través d'un moviment internacional, la Creu Roja, que la nostra ciutat té més de 100 anys d'història. Gràcies per acordar-vos a tots i totes nosaltres i donar-nos l'oportunitat de fer el pregó de festa major. Vull donar les gràcies especialment a les persones que creuen en nosaltres i a la nostra feina, persones que aconsegueixen fer possible els nostres projectes, els més de 7.500 socis i sòcies de la Creu Roja de Terrassa. Moltes gràcies. No voldria deixar que fes menys els nostres companys i companyes i a totes les persones que durant aquests dies no deixaran de treballar per acabar d'estar podem gaudir de la festa major. Un nombre més de voluntaris i voluntàries i infinitat d'entitats i associacions que es mouen d'una manera altruista perquè això funcioni. Perquè la cultura i les tradicions es mantinguin i es continuïn mantenint units. Vivim moments difícils, tots en som conscients. Tothom té un prop seu que té dificultats, que necessita suport. Avui viu en un món injust, però el cert és que sempre ha d'estar. Però com sempre, necessitem confiar-se. Hem de confiar els plegats que ens en sortirem. Que ho hem de trobar, entre tots i tots, sense deixar ningú veure. Necessitem confiança en què és possible. Acabar la feina en què és possible. Fem. Els voluntaris tenim l'oportunitat d'arribar allà on altres no poden no. Tenim la meravellosa opció de millorar la qualitat de vida de les persones i els col·lectius més desfavorits del nostre món. Tenim la meravellosa opció de fer. Ser voluntària sempre ha estat una forma de caminar i entendre-la. Encara recordo, tot i que ara ja fa molts anys, la meva participació en un projecte de la comunitat amb la infància hospitalitzada. Era el primer cop que participava en la comunitat. Vam fer formació, vam explicar el projecte, el què i el com. Però els mèdics no deixaven la cura d'instre. Aquell dia va acabar amb l'èxit, llibres i jocs que va compartir amb altres infants. Avui, a la llocia de la Ronda de Cor i molts altres projectes han estat a l'únic en aquests anys, l'esplai o la lluita, emergències del fred o la nova, en què aquell mèrit que encara no compara. Aquells nervis no són més que les ganes de la feina ben feta i a l'aspecte cap a les persones que tenim. Som voluntaris, o per la nova, ens ho creiem i creiem amb la nostra feina. Tot i les dificultats que venim, tenim moltes coses que celebrar. Aquesta festa major hem de celebrar que cada cop hi ha més persones que es preocupen que els passa els seus veïns i veïnes. Avui plegats a la festa major i a conferir-nos la pràctica amb il·lusió i força la lluita per un món més amable, més just, més igualitari i més humà. Vista Terrassa i bona festa major. En representació dels voluntaris de Creu Roja. Gran la feina que fan la Creu Roja de Terrassa. Gran, molt gran aquesta feina i que perduri per molts anys. I ara l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, donarà obertura a l'oficial a la Festa Major. Aquest sí que serà el tret de sortida. Que vingueu a la Festa Major, Festa Terrassa i Festa Catalunya. Doncs donant aquest tret de sortida, ara sí que comenci la Festa Major i ho farà amb el Ball de Gegants, vells, que ja els tenim ben situats
Tenim els gegants vells, els gegants nous i els modernistes ja plantats aquí a Raval de Montserrat. Us recordem des de Canal Terrassa Vallès que ens podeu enviar fotografies, comentaris mitjançant les xarxes socials amb el hashtag, amb el coixinet FM Terrassa. Posant tant a Facebook, Twitter, podeu fer arribar missatges i fotografies. També per la xarxa social d'Instagram, mitjançant aquest servei de xarxa social, podeu enviar fotografies, missatges, el que vosaltres vulgueu, perquè doncs, nosaltres també anirem llegint tots els missatges que ens aneu fent arribar, com esteu vivint aquesta festa major. Hashtag FM Terrassa. I ara sí, estem veient com els gegants vells estan situant-se al bell mig del Raval de Montserrat, la Robesa i Papona, on ballaran, atenció, gràcies a la música que escoltarem del Meu Solet. I esperem que aquest tema doncs animi a sortir el sol, tot i que ara ja és hora doncs que no surti, però sí que surti al llarg d'aquests dies de festa major, on hi ha moltíssimes activitats a l'aire lliure, i això ajuda doncs a viure amb més alegria aquesta festa major de Terrassa. Ara mateix doncs els geganters de Terrassa es situen, han fet lloc enmig del Raval, i ara començarà el ball de la Robesa i la Papona amb el Meu Solet. En plena forma també els gegants vells, el Robès i la Papona. I ara és el torn dels bastoners, molt estimats també aquí a la nostra ciutat. Bastoners petits, grans, de totes les edats. Van fent entrada aquí mateix al Raval. Hem de dir que hi ha moltíssima gent, pel que esteu veient per la vostra televisió, hi ha moltíssima gent que ha sortit. Això augura que aquests propers dies de festa major doncs serà força animada. A la gent és el que vol, també, sortir al carrer, passar-s'ho bé i disfrutar. Disfrutar, almenys que sigui per uns dies. Estic veient cares conegudes, en aquest cas de candidats, que estan neguitosos. No diré noms per no donar protagonisme ni als uns ni als altres i que es pugui malpensar. Però la veritat és que pels que estic veient, tant candidats com candidates, també ho hem de dir, doncs hi ha cert neguit, jo insisteixo, però és que és cert. Es veu certes cares de nerviosisme, de veure quin serà el moment doncs, que s'està per al cap gros, però encara queda una miqueta, encara queda una miqueta i s'ha de disfrutar d'aquest ball dels bastoners que fa goig veure doncs, aquesta gran formació de bastoners de Terrassa de totes les edats. Ara mateix l'speaker, en Joan Salvador, està demanant una ovació ben merescuda
els ministerials de Raval, que amenitzen molt i molt bé cada any, amb molt bona música i amb molt bona qualitat, doncs tots els balls que tenen lloc aquí al Raval. Ara tot seguit, doncs, com dèiem, els bastoners interpretaran i ballaran els balls del Patufet, les Anelles i les Dues Sotes, acompanyats, com dèiem, dels ministrils del Raval. Hem ballat i a la vegada hem sentit interpretada per els ministeris del Raval. Realment, us he de confessar que tinc problemes per escoltar-me a mi mateix, donat a la gran ovació que doncs, hi ha aquí al Raval de Montserrat. De debò, dels anys que diria que es veu més gent doncs, aquí aplegada al Raval. Ara ens oferiran, com us deia abans, després de veure ballar el Patufet els bastoners, veurem les Anelles. Es posaran tots a punt. S'han assegut un grup de menuts i els que no són tan menuts s'han posat en formació i a punt. Marga li demana una mica d'espera per l'inici perquè s'han d'acabar de situar, tot i que van el més ràpid possible. I ara sí, sembla que tot està a punt. Demanen una mica d'espai, tot i que és difícil, eh? És bastant difícil. I ara sí, les Anelles. Molt bé, el Ball de les Anelles pels bastoners de Terrassa, impressionant forma física de Marc Galí, eh? Increïble com es belluga i com fa aquestes giragonses, que ja li demanaré que m'ensenyi a veure com ho fa això de mantenir-se tan en forma. I ara ens queda per veure les Dues Sotes. Thank you.
moment que aprofitarem per parlar amb la voluntària protagonista, en aquest cas representant de Creu Roja Terrassa, que bé, ha estat doncs ella l'encarregada de llegir aquest pregó, la Marta Guaix. Què tal, Marta, com estàs? Molt bé. Què tal l'experiència d'haver llegit un pregó davant de tanta gent? Jo diria dels anys, potser, no sé, m'enganya la vista, però jo diria que és un dels anys que es veu més gent aquí al Raval. Molt bé, doncs me n'alegro. Doncs molt bé, bueno, es viu la Festa Major d'una altra manera. Des d'aquí dalt, clar, ho veus tot des de més amunt, no? Un pregó amb moltes xifres, xifres positives, això és el que agrada sentir i d'escriure a Creu Roja, no? Sí, sí, i tant. Hi ha molta gent voluntària que participa, igual que els socis, que sense ells no podríem fer els projectes, i bueno, i a seguir sumant, no?, forces i ganes de fer projectes. Ja està clar que la feina, doncs, és molta la que es fa, però mai és suficient, no? No, està clar que sempre es pot anar fent més feina i que necessitem cada dia més voluntaris. Doncs Marta, felicitats per aquest pregó, felicitats a tota la gent dels voluntaris de Creu Roja. I jo, per enllestir, com et van escollir tu? Va ser sorteig? Com va anar això? Bueno, em sembla que van fer unes propostes amb el comitè i de les propostes que van fer, doncs van acabar escollint-me a mi. Què vas dir? Que d'acord, no? Sí, la veritat que em va fer il·lusió. Sí, clar que sí, moltes ganes i molta il·lusió. Moltíssimes gràcies, Marta, que vagi molt bé. Vale, gràcies. Doncs ja el tenim, les dues sotes. A més hem pogut escoltar la voluntària Marta Guaix, en aquest cas representant a tots els voluntaris de Creu Roja Terrassa. I ara hem vist abans veure ballar doncs, els gegants vells, el Robert i la Paponara. Ara és el moment del Ramonet i l'Estefania, perquè ells també volen i demanen ballar. Clar que sí, també tenen el seu moment aquí al Raval de Montserrat, en aquest inici de Festa Major. I què ens ballaran? Doncs el Vals Jota, evidentment. El Vals Jota, mica en mica van arribant. A més, estan dirigits pel Manaló. I sabeu que Manaló és qui coordina doncs, el Ball dels Gegants, qui doncs, organitza que tothom estigui lloc, que hi hagi prou espai perquè tothom pugui participar i que també a la vegada, que no té per què, però la seguretat és el primer de tot, que ningú ho prengui mal. Doncs ja els tenim aquí plantats, a més també estan guarnint el Manaló per tal de que pugui doncs, dirigir aquest ball dels gegants nous. Aquí el tenim el Manaló, doncs ja els tenim preparats, el Ramonet i l'Estefania, per ballar el Vals Jota, els ministrils també ja estan a punt. Doncs aquí qui mana és el Manaló. Per tant, quan el Manaló vulgui, el ball començarà. Thank you.
Fantàstic cavall dels gegants nous. El Ramonet i l'Estefania. Aquest va el Jota i a més organitzat, amenitzat i manat pel Manaló, un personatge doncs, que fa poquets anys doncs, que va treure el cap, figura emblemàtica també dels gegants i gran coordinador d'aquests gegants nous. I ara, senyors i senyores, es comença a acostar-se el moment, els capgrossos de l'any. Tots els capgrossos de l'any, de totes les edicions, de tots els anys, de totes les festes majors, fan entrada en aquest passadís. Aquí veiem doncs, a Miqui Jiménez, el mateix Jordi Grau, la Suri, tenim la Rosa Mora, el Matraca, el Rangit, mossèn Bonet, Ramon Codina... Bé, i tants d'altres, evidentment els podríem dir tots... Andreu Fresnadillo, Cantinflas, el Ramonet. Van entrant. A més també veiem el Pepe Hidalgo, capgròs de 2012, és a dir, de la festa major de l'any passat. I aquí ara els veiem en rotllana. I alerta, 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 eh? Perquè sembla ser que cada cop s'acosta més aquell moment on la Tereseta, perdó, el ball que veurem és la Tereseta, anava a dir la guapa, descobrirà qui és el capgròs de l'any. Ara, el ball de la Tereseta. Vinga, som-hi! Doncs ara hem vist aquesta ballada dels capgrossos de les edicions anteriors. Han fet aquest ball de la Cercavila, també conegut com la Tereseta, i ara és el torn dels més menuts, que els encanta. Els més menuts i no tan menuts, que també s'apunten a aquesta rotllana dels capgrossos, clar que sí. Una rotllana que es anirà fent grossa, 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 es anirà ampliant. Es va obrint. I després d'aquest ball sí que vindrà la guapa amb el que serà el capgròs 2013. Quins nervis, què serà? Home, dona... Dels 12 candidats serà un, ja us ho dic ara, us avanço. I veiem aquesta rotllana amb tots els nens i nenes i els capgrossos. Doncs per segona vegada els capgrossos han ballat el ball de la Tereseta o ball de Cercavila amb tots els nens i nenes de Raval de Montserrat. I ara sí, ja es comença a obrir un passadís. La guapa agafarà protagonisme perquè és l'anfitriona de rebre el capgròs 2013, que es destaparà tot seguit. Veurem a veure qui serà el capgròs 2013. Ara hi ha aquells nervis, aquella tensió, on tothom vol veure...
destapar aquest cap gros. Realment hi ha força nervis. També us he de dir, es fa esperar, es fa esperar, es fa pregar. Aquí el tenim, el cap gros, al vell mig del Raval de Montserrat, tapat i ben tapat, tan tapat que es dona moltes vegades que el mateix que du el cap gros no sap qui porta. Ara mateix l'espíquer Joan Salvador està esmentant tots els capidats. I alerta, perquè la guapa ja té agafada la tela per retirar-la i descobrir qui serà el cap gros. Els nostres companys de premsa gràfica també, doncs, estan presents per agafar aquest gran moment, aquest gran moment esperat. Vinga, som-hi. I el cap gros 2013 és Jaume Cabré. Impressionant. Jaume Cabré, que va néixer a Barcelona el 1947. Aquest escriptor il·lustre, conegut per tot arreu del món. És un terrassenc més des que va venir a la nostra ciutat el 1978. Durant uns quants anys va ser professor a l'Institut de Can Jofresa, sobretot conegut, entre d'altres, doncs, i sobretot es va consagrar davant de la crítica, davant dels lectors, guanyant el Premi Sant Jordi el 1983 per La Tranyina, obra que va ser portada al cinema per un altre capgròs, Antoni Verdaguer, gran cineastre terrassenc. Aquí el tenim, a Jaume Cabré. Els dos Jaume Cabrés, el capgròs i l'autèntic. Aquí els tenim. Grata sorpresa. A més, hem de dir que Jaume Cabré ha estat gran protagonista gràcies a la seva escriptura, doncs, sobretot acompanyat de diferents programes, en aquest cas de TV3. Recordem La Granja, aquell mític programa, aquella mena de colabrot que estava insert a dins del programa de La Vida en un Xip de Joaquim Maria Puyal. A més, també, doncs, guionista de la sèrie Estació d'Enllaç, evidentment, entre altres doncs, novel·les força conegudes. No podem deixar d'esmentar les veus de Pamano i Jo confesso. Gran culer, gran cuiner i gran terrassenc, que li encanta, doncs, l'ambient terrassenc. Li agrada disfrutar d'aquesta ciutat terrassenca, tot i que ell, doncs, viu a Matadepera. Doncs Jaume Cabré és el gran protagonista d'aquesta Festa Major 2013. Aquest és el cap gros. I ara mateix el que hem vist és l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, com aquest any s'ha innovat i ha baixat de l'Ajuntament de Terrassa, ha anat a buscar, doncs, el cap gros realitzat per Jordi Grau, que el felicitarem de nou, evidentment, perquè ha fet una feina excel·lent, clavat, l'ha clavat, i Jaume Cabré, aquest gran escriptor internacional, doncs, que pujarà cap aquí dalt al balcó de l'Ajuntament, on estem nosaltres situats, per esmentar, per dir, dirigir algunes paraules a tots els terrassencs. Doncs ara mateix, com dèiem, mentre estem esperant que Jaume Cabré i la seva rèplica de cap gros, doncs, pugin a la balconada acompanyats de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, a més de Jordi Grau, autor i creador d'aquesta figura tan fantàstica del cap gros, que amb converses que hem mantingut aquesta tarda amb Jordi Grau ens deia, doncs, que estava enllestit, però es feia el despistat, evidentment, no pot desvetllar qui és el cap gros, és un secret que es manté i que s'aguanta fins a l'últim moment, fins que la guapa destapa, doncs, la gran veritat, en aquest cas, del cap gros. Doncs ara sí, el tenim en el balcó de l'Ajuntament, com dèiem, acompanyat de l'alcalde, i ara mateix rep l'ovació de tota la gent, de tot el públic, aplegat aquí al Raval. Un fort aplaudiment. Tant per ells com per la màgia de l'autor, Jordi Grau. Deixeu-me acabar de dir que Jaume Cabré, després de en breu, també, evidentment, després que acabi de fer aquest Parlament, podrem parlar amb ell. Li preguntarem a veure si està treballant en alguna obra.
que ens ho faci saber, almenys en exclusiva, a veure si està escrivint alguna cosa, perquè Jaume Cabré, ocell del cert, no para d'escriure, és un incansable a l'hora d'escriure. Doncs bé, ara mateix l'speaker Joan Salvador està glosant tota la seva vida personal, tan professional, donant-la a conèixer alguns dels punts que ja hem esmentat i que hem destacat, i amb ganes d'escoltar-lo, a veure si està emocionat o no. Jo des d'aquí, clar, potser és la figura de Jaume Cabré, bé, sorprès, sense saber què dir, perquè clar, és aquella sensació que queda, no? Un cop queda descobert aquest capgròs, no et dona temps a reaccionar. Suposo que al cap d'uns dies és quan acabes de reaccionar, o quan el veus ballar, doncs és quan realment emociona. Però ja us dic que Jaume Cabré de ben segur que està emocionat veient tota la gent ovacionant-lo i reconeixent aquest gran escriptor i la seva gran feina. L'escoltem. Doncs no sé si està previst escoltar-lo o no. En tot cas, els capgrossos estan situant-se. Dèiem, a veure si podíem sentir les paraules, perquè altres vegades doncs el capgross es dirigia doncs al públic aquí assistent. En aquest cas sembla que no. No obstant, el que sí, intentarem a veure si podem parlar amb ell. Evidentment, aquest ball dels capgrossos està presidit per la rèplica de Jaume Cabré, que insistim, gran, gran feina, excel·lent feina de Jordi Grau. Ja el felicitarem també en persona, perquè és increïble com ha aconseguit aquesta rèplica fantàstica de Jaume Cabré. Ara s'han situat els capgrossos i ara mateix ens ballaran, acompanyats, evidentment, de tota la gent que han fet la seva rotllana. I ens ballaran la Malamanya. Tot seguit, i segons el previst, a no ser que hi hagi algun canvi d'última hora, el nou capgròs també s'afegirà a aquest ball. I mentre estem veient aquest ball dels capgrossos, tenim aquí, no sé si dir-ho perquè sona com malament, però en aquest cas ho he de dir, tenim un capgross, que és el Jaume Cabré. Què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. I enhorabona, enhorabona, i hem de felicitar també la gran feina que ha fet Jordi Grau amb aquesta gran rèplica. Sí, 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 no l'he pogut veure amb detenció, però sí, sí, sóc jo, sí. Ara ja som dos a Terrassa. Tu esperaves? Perquè, clar, jo et veia des d'aquí. De fet, he vist altres candidats aquí esperant, anar allargant el coll. És que tinc per aquí nets i, de més, que no es volien perdre. Jo diu, jo baixo amb vosaltres. Els tinc per aquí. I llavors, doncs, mira, allà n'hi ha un, aquell. Exacte. Aquell que... També hi ha la Sarai Gascon, que està voltant per aquí. No et vam veure a la festa dels candidats, però sí que t'hem vist a la festa d'avui. No vaig poder-hi ser, a la festa dels candidats. Vaig enviar la meva defensa. Sí, senyor, ho sé. Passada. Però no hi era, per això dels viatges i de més. Precisament volia fer esment del text que vas enviar, on feies una relació de capgrossos de la teva infància, un altre tipus de capgrossos, i a més amb l'estima que tens dels capgrossos de Mataró, evidentment. Sí, esclar, esclar. Sí, sí, exacte. La meva relació amb els capgrossos ja és de petit. Jo havia, els jugadors que diuen, jo havia somiat ser del Barça des de que tenia 5 anys, doncs jo he jugat en capgrossos des que tenia... Oh, és a dir, he jugat, pobres bèsties, els caçava. I admirat i sorprès també per el gran secret d'aquesta organització del Casinet de l'Espardenya, que es manté tan en secret. Això és una cosa que s'ha d'investigar, perquè això m'ha sobtat. M'ha sobtat el fet clandestí, i gairebé, bueno, i misteriós,
de la Constitució, que ho trobo molt divertit. Dona per una trama, jo crec. Pot ser que tu en siguis un i estiguis dissimulant. No, pas, no pas. Jo tinc altres feines. Sí, doncs bé. Escolta, Jaume, dissimulant. El que sí m'agradaria saber, Jaume, si és que estàs treballant, perquè jo sé que ets incansable, que no et desenganxes de la taula, i sé que estàs treballant en el teu despatx, no? Sí, estic treballant, sempre estic treballant, i ara estic treballant, sí. De fet, he baixat quan els fills m'han dit: ei, tu, que comença això, i portem la canalla. Dic: ei, jo vinc. Més que res per veure què passava. Avui has fet un extra, la veritat, has fet un extra, però sí que és veritat que quedes allà tancat i inspirat amb la teva feina, no? Sí, és que és l'única manera de poder treballar bé, és insistir, sempre. No, Jaume. Ho dic sense pena, amb alegria, perquè cada feina té la seva naturalesa i aquesta demana aïllament. T'hem conegut gràcies a aquesta glosa, que ets un gran culer, un gran cuiner. Escolta, aviam si sortiran... Un gran cuiner, no? O gran aficionat a la cuina. Home, no, més aviat me'n surto cuinant. Home, doncs té molt mèrit, eh? Bé, té el seu mèrit, evidentment. Però no, quan hi ha una cosa difícil, faig d'ajudant. Ah, això està molt bé, de pinça, no? Això mateix. Molt bé, doncs Jaume, et deixem disfrutar de la festa major, ja que has fet aquest extra, i moltes felicitats de nou. Molt bé, gràcies a tu, Oriol. Un plaer. Jaume Cabré, que l'hem tingut aquí a Canal Terrassa Vallès, les primeres paraules, de fet, les úniques paraules que hem pogut sentir de Jaume Cabré les ha ofert per la nostra televisió. Com deia, la seva glosa a la festa dels candidats, que no hi va poder ser, donat els seus grans compromisos, feia aquesta relació dels capgrossos, doncs, evidentment, els capgrossos de la granota, de quan era més menut, i evidentment la seva estima que té a la gent de Mataró, dels capgrossos de Mataró. Ara doncs té gran estima pel seu capgross, i gràcies a Jordi Grau, que avui està fent el rècord d'entrevistes, sí o no? Sí, més o menys. Tinc més vist ja. Sí, jo et veig més que la meva dona. Però escolta, tu no estaves allà baix. Estic a tot arreu. Tu també estaves allà. Escolta, t'he de felicitar, ara en sèrio, t'he de felicitar molt, eh? L'has fet clavat. Bé, jo ho he dit, jo faig el que puc. A mi amb el que em donen, que són les fotos, faig el que puc. Però Jaume Cabré, que l'hem parlat amb ell, està realment content, impressionat. Ha fet molta, molta il·lusió veure la seva cara de sorpresa. Home, això és el que val més. El que passa, a mi, jo en el primer impacte no, perquè estàs a baix de tot. I vosaltres des d'aquí dalt... Clar, veus la persona que es belluga, no? I això, clar, no es pot estar tot arreu. Ara, t'he de dir una cosa, Jordi. Està molt intrigat el Jaume Cabré, no sé si per aquestes coses que escriu i tal, que està molt intrigat amb el tema del casinet de l'Espardenya. Diu que s'ha d'investigar a veure qui hi ha al darrere. Ui! No, perquè els tancarien a tots. Per tant, millor que no el donem a conèixer, no? Sí, no, millor que sigui sobradament secrets. Doncs Jordi, moltíssimes gràcies. De nou, hem de dir que aquest capgròs fa donació a Jordi Grau a la ciutat perquè pugui disfrutar i veure el ballar, sobretot. I res, a disfrutar de la festa major. I això mateix. I bona festa major a tothom. Fins d'aquí una estona, no? Però ens tornarem a veure, no? Bueno, aviam, si vols. Fem una pausa, de seguida tornem des d'aquí a Raval de Montserrat. Fins ara mateix.
Hem vist el ball del drac petit. Hem vist el ball ara mateix del drac petit i ara mateix el que fan entrada són els gegants modernistes. Tornem des d'aquí al Raval de Montserrat. Hem parlat amb el cap gros, en aquest cas humà, en Jaume Cabré. Evidentment no parlarem amb la rèplica. Amb Jordi Grau, autor d'aquest cap gros. De fet, s'han quedat aquí, estan xerrant molt a prop nostre. Els podem sentir xerrar ben a prop nostre, com dèiem. I ara sí, ara veiem, com dèiem, a ballar els gegantons modernistes després de ballar el drac infantil, volíem dir. I tot seguit també tindrem els balls dels bastoners, amb el ball de bastons. Després seguirà el ball de dues parelles de gegants i el ball de Sant Ferriol, en què es donarà per finalitzada aquesta primera festa. Perquè, evidentment, la festa no acaba aquí. La festa comença, s'inicia i aguantarà forces dies fins dimecres aquí a la nostra ciutat. I ara veiem el ball dels gegantons modernistes amb el ball rodó. Acabem de veure el ball dels gegantons modernistes amb el ball d'on rodó. Ho recordem que podeu enviar missatges via Twitter, via Facebook, amb el hashtag, amb el coixinet, FM Terrassa. Aquí ens podeu fer arribar doncs tota mena de comentaris, què us està semblant la festa major, quines activitats aneu, i evidentment també fotografies de tot el que va succeint en aquesta festa major. També us recordem que Canal Terrassa Vallès al llarg d'aquests dies oferirà, com cada any, una programació especial. Però, a més, tant demà com diumenge, Canal Terrassa Vallès estarem amb un set fantàstic situat aquí al Raval de Montserrat, on avui ja l'hem estrenat a partir de les 6 de la tarda, i demà, dissabte, a partir de 7:45 del vespre, us oferirem doncs un petit tast del que es podrà disfrutar d'aquesta festa major, entrevistant doncs tots els protagonistes. Tant dissabte com diumenge, Canal Terrassa Vallès estarà en directe, com us deia, al Raval de Montserrat, amb aquest set que doncs estarà situat al Raval de Montserrat. Ja us dèiem, i insisteixo, que podeu venir a visitar doncs el set, ens podeu venir a veure, per veure i comprovar com es fa un programa en directe. I ara aprofitem que està l'alcalde aquí entre nosaltres. Què tal? Bona tarda de nou. Molt bé, molt bona tarda.
ha començat una activitat molt frenètica, l'hem vist servint copes, amb la baixada del drac no l'hem vist, però ens ho creiem. Ha anat a buscar el cap gros aquest any de manera d'innovació, doncs, per entendre'ns, i escolta, que no parem o què? No pararem, ni pararem. D'aquí el dimecres, les 24 hores al carrer, amb la gent, i gaudint de la festa, evidentment, que és el que toca ara mateix. He de dir, no és piloteig. Aquesta nit, al Raval Infernal, començaré ara. El correfoc, també. El Raval Infernal. També? El foc. Què dius ara? Amb el Lucifer dels Diables de Terrassa, sí. Estrenaré el Raval. Però frenem, vull dir... Que demà estigui viu. Aquesta activitat tan frenètica, a què es deu? No, activitat frenètica no, és el que ha de fer un alcalde en aquest moment, no? És no parar. Estar amb la gent i viure la festa des de dintre i conèixer com funcionen les entitats, també. Jo el sento parlar i em canso. Jo li volia preguntar d'on treu tanta energia. Tanta energia? Doncs no ho sé. Perquè t'agrada, vius la ciutat i no hi ha cap secret, això. Bé, també veiem que col·labora amb aquest mocador, que és un dels protagonistes d'aquesta festa major. Sí, aquest any hem volgut fer dos gestos solidaris, tenint en compte el moment que estem. Un que és el pregó, que l'ha fet una persona de Creu Roja, que en el fons és un homenatge a totes les persones que treballen en aquest moment, no? Per la gent que està passant malament, i l'altre és aquest mocador, que tots els terrassencs poden comprar a les botigues per un euro, i que això va al rebost també per les persones que ho passen malament. Exacte, i evidentment no comprar-ne un, comprar-ne varis, i així el podeu regalar a tothom. La gent en té pocs. Vol dir que els animem a que vagin a les botigues de la ciutat i que els comprin i que els regalin, perquè com més mocadors, més menjar al rebost i més gent que viurà millor. Aviam, jo estic una mica decebut, alcalde, perquè, clar, sí, estarà al Raval, estarà a tot arreu, estarà al Raval Infernal, però amb els gegants, vostè que té tanta pràctica amb els gegants, que ha anat a assaig i tot, no l'he vist portant cap gegant. Vaig portar la Papona el dia d'assaig. Però aquí, ara... Demà començaré la Cercavila, també, amb la Papona, Demà a les 6:30 de la tarda estaré aquí al Raval sortint de la Cercavila. Però, escolti'm, és que em preocupa de debò, No acabarà la festa major, Sí, que l'acabaré, I també encendrà la metxa del Castelldefocs o no? No, el Castelldefocs ho posaré sota. No, això tant no. El que sí que és veritat és que hi ha molta activitat. Jo deia que és un dels anys que es veu més gent aquí a Raval de Montserrat. No sé si és la meva vista que m'enganya, però diria que és una de les més nombroses. Sí, sí, tots els actes que s'han fet a l'inici, tant tot el recorregut de la baixada del drac com aquest inici, s'ha fet amb molta força, i això indica que en un moment de dificultats la gent també té ganes de passar-s'ho bé i tenen ganes de viure intensament la ciutat, que és el que es tracta per la festa. Aquesta nit tenim Mishima, tenim Estúpida Erika, bé, tenim un munt de concerts, Fangoria també estaran presents aquí a la ciutat, Diango, que farà l'esforç de venir del concert per la independència de demà dissabte, plats forts impressionants, però a més les activitats i entitats que s'han volcat també la festa major. Sí, sobretot aquesta festa major, evidentment, doncs no seria possible sense la implicació de moltes persones i moltes entitats que de forma doncs, voluntària i altruista s'impliquen doncs, per poder fer una festa digna, com sempre, no? El deixo que disfruti o que descansi, no sé què dir-li. Perquè... Intentaré descansar amb unes horetes aquesta nit per demà aguantar. Molt bé, fantàstic. Doncs li agraïm moltíssim aquest esforç que fa per la ciutat i a més participant tan activament de la festa major. Molt bé, doncs gràcies i molt bona festa major a tots. Igualment. Doncs com us deia, continua la festa. Déu-n'hi-do l'alcalde, déu-n'hi-do, Només de sentir-lo us he de confessar que jo ja m'he cansat, però és que és incansable. Que és incansable aquest alcalde que doncs, estarà present a gairebé totes les activitats. Doncs bé, ara mateix estem veient el ball, veurem el ball de les dues parelles de gegants. Ens oferiran el ball del Cep Valencià i hem de dir que, a més, en aquesta festa major seran acompanyats per uns gegants de Palma de Mallorca. Són els gegants convidats i que estaran presents també en aquesta festa major. Estem a la recta final d'aquesta festa, insisteixo, d'aquesta festa que ara mateix podeu veure al Raval de Montserrat. Us recordo que demà dissabte, a partir de 8:15 del vespre, us oferirem en directe un programa especial, i tant diumenge també, una programació especial amb tota una sèrie de convidats relacionats amb els diferents actes de festa major. Evidentment, al llarg de tot el dia de demà i diumenge, dilluns, dimarts i dimecres, us oferirem també les millors imatges, els millors moments de la festa major, tot elaborat i amenitzat per a tots els treballadors d'aquesta casa. I ara sí, demanem força espai, perquè els gegants es mouran, ballaran per tot el tros de Raval que els deixin, evidentment, perquè ja insistim que és força difícil ballar en aquest petit i reduït espai, però faran el que puguin amb la música dels Ministrils del Raval.
vist les dues parelles de gegants. Aprofitem per dir que al centre excursionista, al carrer Sant Llorenç, hi trobareu una exposició inèdita. Per primera vegada es veurà el procés de com s'elabora un capgròs. Veureu com treballa Jordi Grau gràcies a un treball de Jaume Olivet, un treball fotogràfic, on es veu pas per pas com s'elabora el capgròs, en aquest cas el capgròs 2013. Jaume Olivet ha anat cada dia al taller de Jordi Grau i ha fet un reportatge fotogràfic excel·lent que es podrà veure, com dèiem, a l'entitat del Centre Excursionista de Terrassa situat al carrer Sant Llorenç. De debò, no us perdeu aquesta exposició perquè ja us dic, és la primera vegada que Jordi Grau obre les portes, en aquest cas a Jaume Olivet, perquè doncs es vegi tot el procés del capgròs i per si algú tenia algun dubte, doncs que el capgròs ja el té fet de, doncs, com diu ell, de l'any passat. No, està un mes de feina on dia rere dia treballa incansable el capgròs, en aquest cas, el capgròs de Jaume Cabré. I ara veiem el Ball de Bastons, que ja estan situats aquí al vell mig del Raval, on ballaran el ball conegut per tots i que segurament acompanyaran tot el públic aquí present picant de mans, el Ball de l'Estapera. Ball de Sant Ferriol i no de l'Estapera, com dèiem abans, amb aquest ball dels bastoners s'acaba aquesta festa, però continua, ja us dic, continua la festa major, evidentment, a la nostra ciutat. Estigueu atents a la programació de Canal Terrassa Vallès, evidentment també a la programació que trobareu, als programes que trobareu demà, tant a l'Ajuntament de Terrassa com a la Casa Soler i Palet. Hem d'agrair moltíssim als grups participants, a tots els que han fet possible doncs, aquest ball, el Drac de Terrassa, el Drac Infantil de Terrassa, els Gegants de Terrassa, amb els Gegants Nous, els Gegants Vells i els Gegantons Modernistes, els Bastoners de Terrassa també, els Nans de Terrassa i el grup de música tradicional, els Ministrils del Raval. La festa acabarà, evidentment, fent participar a tothom ballant el Ball de l'Estapera, que ja us dic que a vegades fent participar doncs, a grans i petits, doncs fa que molts els hi agradi el tema doncs, del ball, dels bastons, i s'acabin aficionant i apuntant-se també a algun dels grups de cultura popular. Doncs res més, amb el Ball de l'Estapera ballat d'aquesta manera popular, ens acomiadem, us emplacem per demà dissabte a 7:45 en directe al Raval de Montserrat. Moltes gràcies per la seva atenció i fins demà. Adéu-siau.
Aigües de Terrassa patrocina els actes tradicionals i de cultura popular.